indecent i inacceptable que mentre el ministre Blanco posposa l'arribada del ferrocarril a l'aeroport de Barcelona, el que faci és a correcuita una infraestructura viària que no té ni solta ni volta perquè és la lògica dels anys 70 o dels anys 80. Creiem que Catalunya necessita futur i no passat. I futur vol dir tramvia, infraestructura ferroviària i, òbviament, infraestructura viària. També el Vallès, amb una ronda Vallès, que permeti fer arribar i fer sortir els polígons, les mercaderies. Però el que no pot ser és el descarament d'un govern que, no respectant l'avaluació ambiental, imposa el quart cinturó i, en canvi, posposa les inversions en infraestructura ferroviària.